la contribució de tots els agents que formem part d'una societat, ja siguem empreses, ja siguem administracions, ja siguem entitats, diguéssim, han de sumar perquè realment puguem fer una transformació real de les nostres societats, de les nostres economies, del nostre medi ambient. Treballem amb aquesta idea de transversalitzar l'impacte social, de fer-ho en programes propis. Som una empresa experta en la provisió d'un servei públic, com és l'aigua, però no som expertes en el que és la provisió de serveis socials o de programes socials. I per tant, aquí ens volem acompanyar de les millors entitats, que sou vosaltres que esteu aquí. Que al final les coses han d'anar acompanyades de tangibles. Generar un forn de diàleg vol dir això. Vol dir que podem trobar un espai, que podem compartir idees i sobretot que podem reconèixer la feina que esteu desenvolupant les entitats des del territori, en aquest cas amb la nostra mà, amb Aigües de Barcelona.